Contes clàssics. El Palau Desmanegat. Als deserts d'Orient hi vivia una dona molt bonica que es deia Sara. Era tan bonica que quan la gent els veia a ella i al seu marit Abraham passejant pels basars, es feia un silenci. La multitud els deixava pas. La gent es desmaiava en veure una bellesa tan impressionant. Fins i tot els animals es quedaven encisats pel seu encant. Un matí, quan la Sara i l'Abraham s'acostaven a la bulliciosa ciutat del faraó egipci, l'Abraham es va agenollar per pregar. Sabia que el faraó tenia un harem de 30 dones i tenia por que quan els guàrdies veiessin la Sara, l'agafessin per portar-la al faraó. Però quan va obrir els ulls, va veure una gran caixa de fusta. Les seves pregàries havien donat resultat. Sense perdre ni un minut, va recollir les coses i es va dirigir a les portes de la ciutat. Allà es va presentar amb el camell, l'equipatge i una caixa de fusta grossa i pesant. A les portes hi havia dos guàrdies que feien pagar els impostos i van voler saber què hi havia dins la caixa. Ordi! Però els guàrdies no les tenien totes. L'impost sobre l'ordi era el més baix i es van pensar que els volia enganyar. Entesos, és blat. Perquè l'impost sobre el blat era més alt i sabia que els guàrdies volien tants diners com fos possible, però van dir que la caixa pesava massa per ser blat. Or? Va provar sort. Pedres precioses? Què té l'impost més alt? Ho pagaré. Què podia ser tan valuós que l'Abraham estigués disposat a pagar perquè no ho descobrissin? Es van preguntar els guàrdies. Un d'ells es va acostar a la caixa i la va obrir amb la llança. Dins, esclar, ben cargolada, hi havia la vella Sara. Quan la van veure, gairebé es van desmaiar. Tot seguit van agafar marit i muller i se'ls van endur a palau. Quan el faraó va veure la bellesa de la Sara, les cames li van fer figa. Va obrir uns ulls com unes taronges i el cor gairebé li va sortir del pit. Havia de ser la seva esposa. Va voler saber qui era l'Abraham i tement que la veritat pogués perjudicar el seu marit, la Sara va dir: És el meu germà. El faraó va somriure. Va ordenar que portessin l'Abraham a les millors estances i que el cobrissin de tresors. Li van donar menjar, vi i robes magnífiques per agrair-li que li hagués fet un regal tan bonic. Però l'Abraham no els volia, tots aquells regals. Patia molt i només podia pregar. A la Sara també la van cobrir de tresors i llavors van trucar a la porta. Sóc jo, amor meu. Va dir el faraó. Quan va entrar a l'habitació, la Sara es va apartar. El faraó li va demanar que no tingués por, però la Sara va fugir i es va amagar darrere les columnes del palau. El faraó es va cansar aviat de la persecució i la va agafar de la mà. De sobte, però, la Sara ja no tenia por. Ella també havia resat. I com si fos la resposta a les seves pregàries, va veure un esperit amb una capa que s'alçava per darrere el faraó. Duia un garrot ben gros, i quan el faraó es va acostar a la Sara, l'esperit va deixar caure el garrot amb força a l'esquena del faraó, que, trontollant, va mirar darrere seu, però sense veure-hi res. L'esperit era invisible per ell. Com que no volia semblar burro, el faraó va escridassar la Sara. Sóc el rei d'Egipte i tu seràs la meva dona. Llavors l'esperit li va començar a donar cops i el faraó volava amunt i avall per tota la sala perquè l'esperit no parava d'estomacar-lo. Incapaç d'esquivar els cops, el faraó va cridar aterrat: Guàrdies, emporteu-vos aquesta bruixa ara mateix! Quan la Sara va haver marxat, el faraó es va arrossegar fins al llit, però tan bon punt es va haver estirat, l'esperit va aixecar un costat del llit i el va fer rodolar per terra. El faraó, perplex, va provar de reposar en una cadira, en un tamboret, fins i tot en una catifa. Mort de por, va arrencar a córrer pels passadissos, però allà tampoc no podia estar tranquil. El terra es movia i el feia caure, i fins i tot les parets se li abraonaven. Tot l'edifici es va convertir en un palau desmanegat. Llavors va cridar l'Abraham: Germà de la Sara, què he de fer per desfer-me de tu i de la teva maleïda germana? L'Abraham no volia riqueses, només la seva dona. Altre cop junts, la feliç parella va deixar la ciutat. Però abans, l'Abraham va donar un consell amistós al faraó. Que el que ha passat sigui un avís. Has de tractar tothom amb respecte i cortesia. La Sara i l'Abraham van tornar al desert i van viure junts i van ser molt feliços. I el faraó mai més va poder estirar-se al llit sense recordar la dona que va fer que casa seva fos un palau del tot desmanegat.